Hola, bon dia. Vaig a parlar de dolçaines. Vull contar-vos una cosa que em té prou preocupat. Resulta que no sé per quina raó la dolçaina en sol i la dolçaina en la es diuen que estan en fa i en sol. I no estic d'acord. No estic per a res d'acord. Així que vaig a explicar-vos el meu punt de vista. Tenim, òbviament, dos llargàries. Tenim moltíssims tipus de dolçaines. Però tenim dos llargàries, que són les que utilitzem normalment en la zona de València. També històricament n'hi ha hagut moltíssimes, però actualment s'han quedat com dos estàndards, no? La que diuen dolçaina en sol i la que li diuen dolçaina en fa. Sin embargo, ninguna de les dues dolçaines està en el tono que toca. I per què dic això? Aquesta dolçaina en sol realment fa una escala de la major, com a escala bàsica. La nota fonamental d'aquesta dolçaina és un la, i acústicament és una escala de la major bueno, amb la setena rebaixada. I això, que en aquest cas és una aragonesa, però és el que li diuen fa, realment, quan tapes tots els forats i fas l'escala principal, està donant una escala de sol. Aleshores, per què li diuen d'aquesta manera? Per què li diuen en tots els tractats de dolçaina, tots els llibres, diuen que la dolçaina que està més xicoteta li diuen que està en sol? Bé, li diuen que està en sol perquè la forma d'escriure que tenen molta gent, heredada millor de la tradició de tocar altres instruments de vent, en la qual tapar aquests 6 dits és un re, per exemple el saxo, clarinet, flauta dolça, oboe. Pot ser per això, al dir-li re, mi, fa, sol, la, si, do, al fer la nota do natural, que és en aquesta posició, segons ells li diuen a les notes, està fent amb el piano un fa. Però és que resulta que aquesta nota no és la fonamental de l'instrument. Aquesta nota és la setena rebaixada, que això donaria per a fer també un altre vídeo. El tema és que la setena rebaixada és la nota que n'hi hauria baix de la fonamental si tinguérem una nota més, no? Per tant, no és per a res la fonamental. I utilitzar aquesta nota com a la referència total per a denominar l'altura d'aquests instruments, a mi em sembla prou barbaritat. Però, bueno, esta gent que ho fa tenen les seues raons. És una raó a partir de l'escrita. Què passa? Que l'escriptura és una construcció social. I això ho dic i moltes vegades pues, la gent no ho vol ni escoltar. Però, bueno, per exemplificar això he portat el llibre de l'Escola de Dolçaines de Tales, que és un molt bon llibre, molt recomanable. I com podeu comprovar, qualsevol cançó que veig que heu escrita, pues no vos vaig a ficar res, vull dir, vos ensenye i vos el compreu. Però com podeu comprovar, les tonalitats estan escrites de forma que respon a la lògica de que el re és tot tapat, val? La nota re, mi, fa, fa sostingut, sol, la, si, do natural o do sostingut i re, una altra vegada, tot obert. Vale, és una forma de pensar-ho, però n'hi ha més. Aquesta seria la forma reista de pensar, no? Que partim de que la nota fonamental de la dolçaina és un re. Això porta a la confusió de dir-li com a instrument transpositor, que això és una dolçaina en sol. Sin embargo, és una dolçaina en la, perquè l'escala bàsica al piano, si escriguérem de forma natural, o sigui, de forma real, el so que està sonant en el piano, això és un la. La, si, do sostingut. Per tant, és l'escala de la. Què passa? Al revés aquí, com vos explicava, aquí, com és un tono més llarga, l'escala fonamental no és la de la, sinó la de sol, la, si. I molt sàviament, sota el meu criteri, han editat, que si no el teniu també pues, el recomaneu, aquest llibre de tocates del mestre Julià Pastor. Si no el conegueu, deuríeu, perquè és una figura molt insigne del nostre instrument. Cuidao que algun reista ara pot dir que això no està bé, però jo considero que està no bé, sinó que està molt bé. Fixeu-se com està escrit. No té res a l'armadura. I això per què és? Perquè i està tot escrit, la nota fonamental de totes les cançons és o do o sol. Això és perquè aquest llibre no està utilitzant
forma de llegir que utilitzen la gent que ha après en l'herència de les bandes, en l'herència dels clarinets i saxos i tot això, que la comunitat valenciana ha tingut molt d'èxit i ha sigut molt referent. I això em sembla un superencert. De manera que a la nota fonamental del seu instrument, que ells gasten, l'instrument que és més llarg que la dolçaina en la, ells gasten la dolçaina en sol, que per cert la meua està en Galícia, ara no us ho faig aquest vídeo en una aragonesa perquè la meua està en el taller de Suso Gestal. Bé, ells al sol de la partitura li diuen, el sol de la dolçaina li diuen a la nota fonamental de l'instrument. Per tant, ells pensen i aprenen, i Julià Pastor suposa que si ho ha escrit així serà perquè ho faria així. Però molt sàviament això t'indica que quan tu cantes una nota en el teu cap i la toques amb la dolçaina no estàs fent una transposició, que la transposició al final, transposar les notes és un fenomen molt cultural, no és un fenomen acústic, és una construcció molt cultural. Per tant, s'apropa més a la realitat dir-li a l'instrument conforme és. La nota real és un sol, sona un sol, li dic sol, escric sol. Si toque l'escala mixolídia, ho escriuré tot sense cap armadura, i si fas l'escala major, aquí ficaré el fa sostingut, perquè aquesta nota és la sensible. I em sembla superbé. Per tant, tota aquella gent que diu que la dolçaina en sol és tan sol perquè aquesta nota és el do i el do correspon al sol del piano, bueno, si seguim la vostra lògica, però si seguim aquesta lògica, no. Per tant, al final és una discussió de qui té més influències, però no és una discussió seriosa, musicològica ni científica, simplement és seguir un costum. Però, com us dic, n'hi ha aquest costum, el dels reistas, que jo diria, això és una paraula que porta des de Galícia, los reistas són els que toquen la gaita i llegeixen en re, encara que la gaita estigui en do, en si bemol, o en la, o en el que sigui. També estan la de los doistas, que és la gent que a la fonamental de l'instrument li diu do, que és conforme escriuen molts tractats castellans. Ahí darrere tinc el llibre d'Agapito Manazuela, tinc el llibre de Tierra Campos que va transcriure Juan Cruz, tinc molts llibres castellans que estan fets amb aquesta altra lògica. I bé, simplement dir-vos que la dolçaina en sol està en la i la dolçaina en fa està en sol. I si no esteu d'acord, doncs me podeu escriure i podem discutir, que això és una conversa de mar molt interessant, però que jo penso que esteu tots equivocats, menys la gent que li diem bé. És broma, podeu fer el que vulgueu. Sigueu lliures com si estiguéreu en Madrid. Aburinyos.